Potser Nadal. Potser Nadal és que tothom es digui a si mateix i en veu molt baixa el nom de cada cosa, mastegant els mots amb molta cura, per tal de percebre'n tot el sabor, tota la consciència. Potser reposar els ulls en els objectes quotidians, per descobrir amb sorpresa que ni sabem com som de terminar-los. Potser és un sentiment, una tendresa que s'empara de tot. Potser un somriure inesperat en una cantonada. I potser és tot això, i a més, la força de reemprendre el camí de cada dia quan el misteri s'ha esvanit i tot torna a ser trist i difícil. Molt cansades estan tipes de voltar. Dins del sac tot desplegades s'han posat a rondinar. Al rei negre li demanen que les deixin un balcó. Ho faré, diu el rei negre, i com més a prop, millor. Si el rei ros no ens ho complica, si el rei blanc dona permís, ara pujo de seguida al balcó d'un 5è pis. Quan el sol ja despuntava, vaig alçar-me del meu llit. Quantes joguines, quina sort m'han deixat aquesta nit. No vull roba ni torrons, ni pastissos ni bombons. El que vull no ho venen a les botigues. Vull rialles i petons. Uns quants miratges. Us demano que al balcó em deixeu un bosc de pins. Us demano que de nit encengueu 3 llunes noves. Us demano que de dia fiqueu somnis al coixí. I us demano que a la vida ningú hagi de patir. I ara acabaré dient-vos, estimats reis de l'Orient, que si us demano impossibles és que veig que amb l'esperança de voler un món millor hem d'empènyer els nostres somnis a un futur encisador. Us agraeixo l'atenció i fins l'any que ve. El dia de Nadal, tots a casa, tal com cal. Picarem fort el tió perquè caigui molt torró. Sant Esteve és l'endemà, el capó ens hem d'acabar. Tots contents com borregassos a veure l'home dels nassos. Sense poder-ho evitar, aquest any ja se'ns en va. L'any nou ha arribat i tots junts l'hem de celebrar. Per fi la festa esperada que alegra a tota la mainada. Vale. T'has sentat? El que t'agradi més, això sí que... És Nadal. És Nadal. Cada vegada que et somrius a un germà i li dones la mà. Això és veritat. Clar. És Nadal. Cada vegada que estàs en silenci per escoltar l'altre. És Nadal. Cada vegada que esperes amb aquells que desesperen a la pobresa física i espiritual. És Nadal. Cada vegada que reconeixes amb humilitat els teus límits i la teva debilitat. És Nadal. Cada vegada que permets al Senyor renéixer per donar-los als altres. Ja no decidirem forma que diu amb el programa.